Bon dia, companys! Avui us tocaré una peça que se diu El pallasso. Ara voleu saber les notes? Alors, vous allez explicaré. Alors, el do se diu el do major. Després el sol, re, la. I si apreta aquí a sobre el do, farà re. Si apreti sobre el sol, farà la. Si apreti sobre el re, farà mi. Si apreti sobre la, farà si. Ja està. Adeu, companys! Petons, no? Us faig petons. Us faig petons. Adeu!